Hola, jo sóc l'Emma, de Barna, Barcelona, tot i que estic estudiant a Suïssa, a l'EPFL, que és l'Escola Politècnica Federal de Lausana. I avui se suposa que us havia de parlar de superfícies d'energia potencial. Però vaig pensar, doncs, vaya rotllo, i com és el meu vídeo i faig el que em dóna la gana, així que he decidit parlar de parcs d'atraccions i coses guais. Faig el meu cap petit, així no us molesta. Doncs què tenim aquí? Doncs això és el Waterworld, que és un parc d'atraccions en Lloret de Mar, que tothom coneixerà, imagino, Lloret, vull dir. I com veieu, té aquests tobogans que acaben en una mena d'embut. I la gent, doncs, acaba caient per aquest forat, no? Com aquest noi. Llavors, la meva pregunta era, puc simular això en un programa matemàtic? Doncs sí, sí que puedes. Per exemple, amb el Wolfram Matemàtica, que és el que he fet servir aquí, no? No fem cas del codi. Ups. Vale. Llavors, aquest és el meu ut que he fet, que he simulat, i aquestes pilotetes negres són les meves persones. Llavors, què passa quan deixo passar el temps una mica? S'acosten, més o menys, al centre del meu embut, no? Per què? Perquè la gravetat els empuja cap al final de l'embut, no? Cap al cul de l'embut, diguem. Això és per culpa de l'energia gravitacional, que de fet és proporcional a l'alçada, height here. Llavors, el que hem fet, de fet, és fer una superfície d'energia potencial. El que passa que l'hem fet amb l'energia gravitacional, però podríem fer-ne una amb l'energia que sigui. I podríem canviar les coordenades, no? Aquí l'energia depèn de l'espai, diguem, X i Y, li he dit jo, li he posat qualsevol altre nom, no? Però aquí depèn de l'espai, però l'energia podria dependre de moltes altres coses. Per exemple, la distància a la que estan dos àtoms, o l'estat del sistema, el tipus d'estructura cristal·lina que tingui, o qualsevol cosa d'aquest tipus, no? Que l'energia depengui de les coordenades que jo estic dibuixant gràficament. Llavors, per poder simular aquest tipus de coses, aquest tipus de sistemes, el que necessito és estadística. Llavors, com li dic jo al meu sistema que vull que simuli coses d'aquest tipus, no? El que jo li diré és el següent. Jo tinc un estat que representaré amb una partícula que estarà tranquil·lament a l'estat inicial, initial state. Llavors, aquesta partícula farà una cosa que és provar d'anar baix o provar d'anar dalt. Té 50% de probabilitats d'intentar moure's cap a baix o cap a dalt. Hi ha dues coses que he de dir, o sigui, és a dir, he de diferenciar entre dos termes. Una cosa és intentar anar baix o dalt i l'altra cosa és moure's. Una cosa és intentar moure's i l'altra cosa és moure's. Llavors, en l'intent de moure's, té 50% probabilitats d'anar baix o d'anar dalt. Però a l'hora de moure's de veritat és diferent. Si la partícula intenta moure's a baix, la probabilitat de fet moure's a baix és 1. Per tant, si s'intenta moure a baix, es mou cap a baix. Punto, no hi ha discussió. Però, si s'intenta moure cap a dalt, la probabilitat ja no és 1. Faig això més gran perquè si no, no vemos un pijo. Llavors, la probabilitat serà això. Val? Com veieu, depèn de l'energia 2, que és, de fet, l'energia de l'estat superior, upper state, i l'energia 1, que és l'energia inicial, initial state. Llavors, aquesta diferència entre l'energia a on jo vull anar, on la meva partícula vol anar, i l'energia a la que la meva partícula és, aquesta diferència, que és aquest esglaó vermell, com més gran sigui, més dificultarà aquest procés d'anar cap a dalt. Llavors, com més gran sigui aquesta barrera, més difícil és per la meva partícula moure's cap amunt. A part d'això, hi ha una altra cosa que també farà que sigui més fàcil o més difícil per la meva partícula pujar, que és aquest terme, que és la temperatura. Vale?
Com més temperatura posem al sistema, més fàcil és per la meva partícula pujar cap amunt. En aquest model estadístic només estic mirant temperatura i altres coses que podrien afectar, però en aquest moment jo vull fer una cosa senzilla i només m'estic fixant en la temperatura. La K aquesta és una constant, constant de Boltzmann, però... Vale, doncs això és el que jo li diria al meu sistema. El que passa que aquí he dibuixat un sistema que només depèn d'una coordenada, no? Però el sistema, com serà una superfície, dependrà de dues coordenades. Llavors, en el que us acabo de descriure, la partícula pot anar cap amunt o cap avall. En veritat, pot anar cap a dos estats veïns, diguem, però en una superfície, la meva partícula podrà anar cap a 8 estats veïns. Per tant, té més... té, bueno, simular-ho és una mica més difícil, però es pot fer. El que us vull ensenyar, de fet, és l'estat de transició. Però per fer això, us he d'explicar el potencial de l'Ener-Jones, que segur que molta gent està ja avorrida de sentir això, però bueno. El potencial aquest de l'Ener-Jones és una corba de potencial, no és una superfície, és una corba perquè només està descrit per una coordenada. I aquest sistema el que fa és descriure el comportament de l'energia a mesura que dos àtoms, que en aquest cas direm que són dos hidrògens, s'acosten. Llavors, quan aquests dos hidrògens estan superlluny, l'energia és zero, perquè ni tan sols es veuen, és com que ni m'interessa, no? Però si els acostem cada cop més, arribarà un punt en què l'energia del sistema decaurà. Arribarem a aquest punt on l'energia és mínima, que seria el cul de l'embut en el parc d'atraccions, i d'això se'n diu un mínim. Llavors, el meu sistema intentarà arribar sempre al mínim, perquè com més energia tingui, diguem, més content, més estable és el sistema. Llavors, el meu sistema sempre intenta portar cap a avall, igual que els humans cauen cap avall de forma automàtica, el que dius el dia de forma espontània. Llavors, si intentem juntar més els àtoms, encara més, l'energia puja, per tant el sistema s'estabilitza. No? Hi ha un principi que diu que dues partícules no poden... Així, a grans traços, dues partícules no poden estar al mateix lloc. Per tant, no volen solapar-se, diguem. Vale, doncs això és el l'Ener-Jones Potential, aquest és el potencial que va inventar aquesta gent. Llavors, el que tenim aquí, el que jo vull descriure, és una cosa que es diu estat de transició. Aquests estats de transició, són molècules que existeixen durant un interval de temps super, super petit, tipus nanosegons o femtosegons. Podríem dir que són inclús virtuals, no es poden, tan sols es poden aïllar, vull dir, existeixen durant tan poc temps que és impossible aïllar-los, no? Aquest sistema que jo vull descriure estarà escrit pel següent. Un àtom d'hidrogen que té un enllaç, o bé, que descrivim, una de les coordenades serà la distància entre aquest hidrogen, el centre, amb aquest hidrogen. I l'altra coordenada serà la distància entre aquest hidrogen i el fluor. Perquè la meva molècula, la molècula que jo vull descriure és l'HKF, és una molècula triatòmica de dos hidrogens i un fluor, no? Aquí podeu veure la pinta que té l'Ener-Jones Potential escrit. R és la distància. No? Vale. Ara faig la pantalla petita. Vale. Llavors, el meu sistema anirà d'una molècula d'H2 i un fluor que estarà perdut a una molècula d'HF i un hidrogen. Això passa quan la distància entre l'hidrogen i el fluor es torna cada cop més petita. No podria ser per una col·lisió, per exemple, de les partícules, no? La molècula i l'àtom. Ara bé, per passar d'un estat a l'altre, d'H2 més F a HF més H, o viceversa, normalment el sistema passa per un estat de transició, que es diu, que és aquesta molècula HF. HF. Per això, necessito la seva superfície d'energia potencial, que és aquesta d'aquí, d'aquesta pila. Llavors,
Està descrita per dos, com he dit abans, està descrita per dos potencials de Lennard Jones. En aquesta banda, el que podem veure és la distància a F, que quan és òptima, és a dir, quan el meu estat està en el punt mínim, el que tindrem és una molècula d'HF i un hidrogen a algun lloc. I quan el meu sistema, el nostre sistema, es troba a aquest mínim, el que tindrem és la molècula d'HH i el flúor a algun altre lloc. Val? Ara, per passar un mig a un altre, normalment, bueno, diguem que té un camí preferencial, que serà a través d'aquest sistema que és el HHF. Aquesta molècula, aquest punt, aquest estat de transició, no està en un punt trivial de la meva superfície, és un punt especial, és un punt d'inflexió, que en anglès es diu saddle point. És un punt que, tot i que la derivada de l'energia és zero, no és ni un mínim ni és un màxim. De fet, és un mínim en una direcció i un màxim en una altra direcció. I aquest és el punt on és més fàcil pel meu sistema passar la barrera de potencial, que és l'esglaó que us he ensenyat abans a les escaletes vermelles. Llavors, el meu sistema aquí representaré el sistema en partícules. Les partícules no són àtoms. Les partícules que dibuixaré, com aquesta partícula vermella, són el sistema. Per tant, aquí el meu sistema és H2 i el flúor por ahí. Però si jo ara... No. Si ara li dono energia suficient, el que farà, més probablement, la meva partícula és passar per aquí, que és l'estat de transició, que és HF, val? I després caurà segurament cap aquí, cap al mínim, val? Cap al més mínim, que és l'HF. Però jo vull simular-lo, això. No vull només dibuixar-ho i poder manipular-ho. Vull simular-ho. Després d'això, aquest codi, tenim aquest petit programet que em deixa escollir el nombre de partícules, la temperatura i com de ràpid vull que ho mulsi. Quieto. 266 partícules, que són 266 estats del sistema, crec que són suficients per veure més o menys com van les coses, no? Totes aquestes partícules són estats del mateix sistema. L'única cosa que jo he fet molts perquè vull veure la probabilitat, no? I tinc al costat de la meva superfície, tinc un histograma que em dirà la population. La població. La quantitat d'estats que tinc en cada, diguem, posició de la meva superfície. Llavors jo ara li donaré una temperatura i li diré que simuli. Les partícules van boges perquè tenen tanta temperatura que poden ser el que vulguin, la barrera que vulguin, perquè, bueno, tenen energia per fer-ho. Però si jo ara redueixo la temperatura, redueixo la temperatura. El que passarà és que les partícules aniran caient cap als mínims d'energia. I el que les persones han vocalat. I si tornen a una mica de temperatura, veiem que el camí preferencial de les temperatures, ai, de les partícules que són els estats, és de l'estat de la transició, que és aquest d'inflexió. Això és el que vull ensenyar-vos. Si teniu algun dubte sobre superfícies de potencials o de com he fet el codi, si voleu que us passi el codi, de fet, si feu servir matemàtica i jo què sé, i us interessa saber com ho he fet, quin és el codi exacte, podeu contactar-me aquest mail. Estaré contenta de respondre el que sigui, mentre no sigui spam. I si voleu preguntar-me coses també de la uni, de la EPFL, és una uni molt bona i penso que potser hi ha gent interessada. No seria el primer cop que algú em pregunta coses, doncs
Sentiu-vos lliures d'enviar-me un mail o el que sigui. I res, si per mirar el vídeo.